comencem, si em sembla, l'acte. Moltes gràcies per haver vingut a la presentació d'aquest llibre. El llibre és un diàleg amb l'eminent pensador Lluís Duch, que és, a part d'una persona a la que jo, com a autor de llibre, tinc una gran admiració des de fa 15 anys, a més és un gran amic. I a més, tinc la satisfacció d'informar-vos que acabem de saber en aquest instant que a Lluís Duch avui li ha estat concedida la Creu de Sant Jordi, avui mateix. Bueno, aprofito la vinentesa per dir-ho. És un gran honor i diria que és un... convencional amb discursos, sinó fer una mena de conversa o xerrada, una mica seguint l'esperit del llibre, a propòsit no tant del llibre com del pensament de Lluís Duch. De fet, el llibre ha estat pensat com un viàtic per acostar el pensament de Duch, que és prou conegut en cercles acadèmics i intel·lectuals, però potser no prou com mereix en cercles no estrictament acadèmics. Jo tenia fa temps que tinc la convicció que pensadors de la seva talla i del seu tarannà cívic han de ser donats a conèixer, i el llibre, molt modestament, perquè és un llibre de diàleg, no és una obra teòrica com les que ell escriu, el llibre vol, per dir-ho així, anar més enllà del cercle de lectura habitual i arribar a lectors sensibles i intel·ligents que no són estrictament acadèmics. Volia presentar les persones que han tingut l'amabilitat de mi, han acceptat la invitació. Estic molt content perquè, primer, els presentaré. Jo valoro molt aquestes persones, per molt diverses raons. Fernando Pérez Borbujo, a la meva dreta, he fet un guió tret de Facebook, que he aprofitat la informació que ens dona Facebook per reunir dades. És professor de filosofia a l'UPF, doctor d'humanitats per la Pompeu Fabra, i ha enviat estudis a Tübingen, a Alemanya, a Múnich i a Berlín. Actualment és professor de filosofia a la mateixa universitat. És autor de molts articles, conferències sobre filosofia alemanya del segle XX, en especial per la recerca XIX, perdoneu, i espanyol del segle XX. És autor de les llibres Schelling, El sistema de la libertat, L'altra orilla de la bellesa, entorn al pensament d'Eugenio Trias, i Veredas de l'espíritu de Prima Freud, y ha traducido en colaboración la obra de Schelling, Del yo como principio de la filosofía, o Sobre lo incondicionado en el saber humano. Antoni Vicens, que va ser professor meu fa uns anys, que em va anar duient a filosofia, perquè jo soc un tastaulletes, però no soc filòsof, malauradament. Jo vaig anar 2 anys a filosofia, que il·lustressin i va ser professor, i he tret un fragment, el propi fragment que ell ha escrit a Facebook per presentar-se, que m'ha agradat molt. És un fragment autobiogràfic que diu: durant un temps vaig fracassar la idiotesa, el següent fracàs va venir de voler ser cínic, la psicoanàlisi em va acompanyar a la recerca de l'excés, fins que vaig acceptar que l'excés és el llenguatge. Aleshores va caldre pagar deutes. Ara puc esperar alguna cosa de la ironia, en particular, i també en un àmbit general, polític, per al manteniment de les relacions humanes. Per la resta, sempre estic al començament d'alguna cosa, envia el nord. A mi m'agrada molt aquesta frase. Antoni Vicens és professor de filosofia autònoma i és psicoanalista, membre de la AMC, que és l'Associació Mundial de Psicoanàlisi. Lluís Duch, que és l'objecte d'aquest acte del llibre, és un eminent antropòleg. Antropòleg, jo diria heterodox, no és un antropòleg cultural ni social, és un antropòleg... un antropòleg filòsof, podríem dir, és un antropòleg del símbol. Lluís Duch té una obra d'aproximadament una 50ena de llibres i bastants més articles, introduccions, pròlegs i demés. Entre d'altres obres, voldria destacar algunes que jo diria que són les seves més representatives: Religió i món modern, l'abril al castellà; Mite, interpretació i cultura; L'educació i la crisi de la modernitat; i també la seva antropologia de la vida quotidiana en 6 volums. A part d'una antropologia de la comunicació que tinc el gaudi de dir que estic fent a ment des de fa 3 anys i està molt avançada ja, i que sortirà probablement d'aquí uns mesos a Herder. I jo sóc Albert Chillón, l'autor de llibre. Voldria
proposar una sèrie de qüestions per iniciar una possible conversa entorn a l'obra de Lluís Lluch. La primera té a veure amb el lloc de l'antropologia que val a dir simbòlica, de la mà de Cassirer, en aquell llibre que tu abans comentaves. O sigui, aquí li diem simbòlica perquè el llibre de Cassirer, que no es deia així, es deia un assaig sobre l'home, ens va arribar al món hispanoparlant i li diem sempre filosòfica. Però quin seria el lloc d'una antropologia filosòfica i simbòlica, per tant, no estrictament culturalista, en relació a la filosofia més ortodoxa d'una banda i en relació d'una altra a les ciències humanes i socials? Quin lloc té aquesta antropologia? Aquesta és la primera qüestió que volia plantejar. Fernando, potser? Bueno, yo sí. Bueno, lo primero, más que ir directamente a la cuestión, yo quiero felicitar al autor del libro por este diálogo tan franco y tan directo sobre Lluís Lluch, no solo sobre su obra, sino sobre su persona, que creo que, bueno, aunque yo he leído y seguido un poco la obra de Lluís Lluch, a él lo he seguido a través de un amigo, por lo cual se ve que la amistad a lo mejor sí que influye a la hora de acercarse a la persona, pero creo que este libro da muchas pautas. Es de una gran sinceridad, un diálogo muy vivo, y bueno, yo quería felicitar, esto es lo primero. Sobre la cuestión de la antropología, yo hasta donde he leído sobre todo los volúmenes de la logomítica, a mí me interesa mucho el planteamiento de Lluís Lluch, porque creo que permite que la filosofía se acerque a la gran cuestión que es el hombre y que es lo humano. En alguna parte de la conversación dice Lluís Lluch que ni la filosofía ni la teología pueden avanzar si no tienen una imagen clara y bien definida de lo que es el hombre, si no hay una antropología fuerte por detrás. A mí me parece que este planteamiento de una antropología que no se está solamente con lo relativista, historicista, culturalista, ni con los rasgos más biológicos, sino que atiende un poco a esto que él llama esta ambigüedad, que es una especie de permanencia móvil o movilidad permanente, que tiene que ver con el símbolo, con el mito. A mí me parece que esto es muy fructífero a nivel filosófico. No hauria d'entrar en tema. Llavors, el llibre, estic encantat de presentar-lo perquè em resulta molt familiar, es tracta d'una tasca, no la diré de psicoanalista, però sí almenys de periodista, de bon periodista, posant-se per sempre al servei del personatge entrevistat. Jo he trobat aleshores la persona de Lluís Lluch a través de les coses que tu fas, fent el periodista sempre fa un paper de mediador entre algú i uns lectors, o entre algun esdeveniment i uns lectors. Els esdeveniments sempre són humans, per tant, doncs, sempre és això, no? Aquest paper de Mercuri. Hi ha moltes publicacions periodístiques que tenen el de Mercuri, precisament perquè és el mediador, per excel·lència. Aleshores, he conegut Lluís Lluch a través d'aquesta vessant personal i suposo que és una bona introducció, com per exemple, per entendre Lévi-Strauss, és bonic començar per les converses amb Charles Monnier, que són una sèrie d'entrevistes, i trobaria molts exemples així. Aleshores, m'ha fet venir molta gana de llegir els llibres de Lluís Lluch, al mateix temps que m'ha deixat, sempre hi ha una part fosca que es pot esmentar, m'ha deixat el sentiment de falta de no haver-ho fet abans. Però ho posarem a treballar i ens redimirem d'aquesta falta. Això està al meu cap. Aleshores, en el que es refereix a Lluís Lluch, a mi m'interessen un parell de coses, moltes, però dues que destacaria. Una és la persona, ja en parlarem després, potser quan entrem més en calor i entrem en coses més personals. I l'altra és aquesta filiació filosòfica a la qual busca. Jo he vist que hi ha un fil que segur que en les seves obres metòdiques està ben desenvolupat entre el que és una teoria de les formes simbòliques, la seva filiació, la seva fidelitat a l'obra de Cassirer, em sembla clara, i aquesta definició del símbol com la presència d'una absència. Un símbol sempre ens fa present alguna cosa que no hi és, i per tant el símbol sempre se situa en un lloc intermediari, de la mateixa manera que el llibre mateix és un símbol de la persona de Lluís Lluch,
ens fa present un absent quan estem llegint, ara està aquí present, però això és un privilegi, és el nostre privilegi, no sempre el tenim, no? Mentre no estem en situació de privilegi, doncs hem de trobar una mediació psicològica. Aleshores, em sembla que a mi el que em resulta més interessant és el fil que estableix Lluís Duch entre aquesta absència. Hi ha unes pàgines que em semblen molt denses, molt denses efectivament, la inicial, perquè parla de teologia, parla poc, penso que ho manté com una cosa una mica reservada, però porta la teologia cap a aquest punt precisament de l'absència. Déu és el gran absent, per tant, fer la teoria de Déu, fer teologia, és parlar de l'absent. No ve Déu aquí, no podem cridar aquí la tertúlia. Si vingués ho sabria. Aleshores, doncs, és la referència de la gran absència. Però ell no es queda amb el tractament simbòlic que la litúrgia i que les formes de la vida religiosa, d'alguna manera, situen, agombolen o allotgen d'aquesta absència, sinó que va més enllà, i aquest és el punt mica que em fa molt interessant la línia, la via, el vector de la seva reflexió, que és quan es menta Jacob Boehmer. I aleshores aquesta absència adquireix no el valor d'una representació, és a dir, el valor d'una cosa que finalment seria psíquica, si es vol, una representació considerada com a base del psiquisme, si es vol, sinó que es tracta d'una representació més enllà de tot això, es tracta de la representació d'una absència, que és el que Jacob Boehmer va anomenar el Ungrund, que és una paraula alemanya fantàstica, perquè està molt a prop del Urgrund, que seria el principi originari, però amb el canvi d'una lletra és aquest punt originari, el punt del que sortiria tot, és a dir, el punt de màxima creació, és també el lloc on no hi ha res, on no hi ha fonament, on hi ha el gran buit. I aquesta, la teologia de Jacob Boehmer, m'hi vaig interessar a partir del llibre d'Alexandre Coiré, que va fer la seva tesi sobre Jacob Boehmer, i aquest punt en el qual la religió no pot passar o pot no passar, però es la ratlla, però es troba davant de la frontera del que és la mística. I la mística ja és una altra cosa, és un fenomen que per mi no diré que és incomprensible, però en tinc una comprensió intel·lectual, no si la tinc encara, no viscuda, no he viscut mai cap vivència mística, però pensant en una cosa molt real. Per tant, em sembla que aquí tenim tota una via, tota una línia d'argumentació des del que seria una antropologia filosòfica lligada a les formes simbòliques, que són les formes humanes, només els éssers humans fem símbols, que jo sàpiga. El llenguatge dels animals és una cosa molt problemàtica, és un llenguatge de signes, que són símbols, una altra cosa. I la consciència de l'absència, finalment, també té l'altre vessant existencial, el fet que no som humans, sinó som capaços de concebre la nostra pròpia absència. És el que Heidegger deia l'ésser per la mort, dic un llenguatge més col·loquial, que el punt de saviesa de cadascú crec que es mesuraria això, la seva capacitat de pensar-se absent. Aleshores, si no un és capaç de fer així, d'això llavors trobem totes les formes de la follia que hi ha, per exemple, descrites a la fenomenologia de l'esperit de Hegel, el deliri de la presumpció, el quixotisme, tota una panòplia d'actituds humanes fantàstica que descriu tants personatges, certes formes que se'n poden dir de follia, no? Se'n pot dir d'extravagància, amb el cosí, el nebot de Ramó, el Quixot, tota una sèrie de figures que els bandits de Xile. Aquestes figures d'excés tenen, crec jo, sempre la base d'aquesta impossibilitat de pensar-se absent, de graves necessari. Ara per aquí, pel nord d'Àfrica i una mica més al sud també, veiem algunes persones que tenen molt de poder i armes i que quan fan discursos diem, pobret, es pensa que és necessari, no? Que és imprescindible per la nació, i aleshores les conseqüències veiem que poden ser molt greus.
Bueno, todo eso em porta a mí aquesta, la pregunta por el trabajo de Lluís Duch, en esta connexió entre lo que es el més purament humà, l'absència, el símbol, y aquesta vía religiosa que porta cap a un punt que no diré que es més enllà del religiós, pero que es un punt, per mi, més animat, es el punt de la mística, es decir, de l'absència del punt. En primer lloc, agradaria a tots plegats la vostra presència i particularment evidentment a l'Antoni Vicenç, al Fernando i de manera molt particular a l'Albert, perquè aquest llibre, jo no sé per què és, però el que sí que sé és que vaig disfrutar molt quan feia les entrevistes, és a dir, que allà deia, va, tenim, estàvem tristos quan la cosa es va acabar. Perquè hi havia restablert una mena de ritme, que començava amb aquesta entrevista, uns 5 o 6 hores, i després venia un sopar. Un arròs negre. Un arròs negre. I, bueno, bé, jo crec que aquí han sortit pràcticament els aspectes més importants potser que he escrit, però potser no ha sortit, i en això voldria ara insistir una mica, el per què vaig deixar la teologia i em vaig encaminar cap a l'antropologia. Són diverses raons, unes que es poden confessar i altres que no. Però les confessables és que em va semblar que la teologia patia d'un cras, i en el pitjor dels sentits, materialisme. Materialisme en el sentit més pejorat. I per tant, que a partir d'aquesta materialització de Déu, del sagrat, del més enllà, és a dir, de tots els patrons teològics, evidentment no podia dir res, sinó que en contra queia sota els impactes més potents de la crítica de la religió, que és una crítica molt religiosa. Que distingeixo entre crítica religiosa de la religió i crítica de la religió, però totes dues que jo tenen un fonament molt religiós, però això potser ara no ve a compte. Doncs bé, davant d'aquesta situació, quan vaig tornar a Alemanya la primera vegada, en 1973, vaig veure que hi havia que la teologia tenia un enorme dèficit. I aleshores la meva intenció era fer, o intentar fer, una mena de pre-teologia. Tenint en compte que a mi les antropologies britàniques mai no m'han plegut. I no m'han plegut per una raó, per dues raons molt senzilles. Una, perquè em fa l'efecte que tenen una articulació intel·lectual molt feble. I una altra, perquè les antropologies britàniques són fruits directes o indirectes de la ideologia colonial. És a dir, quan s'organitzen els instituts d'antropologia, les càtedres d'antropologia, a Oxford i a Cambridge, una de les raons que donen és justament per formar administradors de les colònies. I aleshores, aquestes antropologies britàniques tenen com a, diguem-ne, com un dels seus rerefons intel·lectuals la revolució industrial. I això, aquí és on hi ha la gran diferència amb les antropologies franceses, que tenen com a rerefons la revolució francesa. Aleshores, podríem dir que les antropologies britàniques, d'una manera o altra, tenen com a rerefons l'econòmic. Bé, crec que l'antropologia francesa, perquè a mi només hi ha una escola, té com a rerefons el sociològic, el polític, és a dir, jo crec que té una tessitura humana molt més important. Però a mi el que m'han interessat van ser les antropologies de la tradició centroeuropea. I, en concret, el que em va interessar molt va ser la petita obra de Max Scheler, Lloc de l'home, que havia de ser una mena de... No havia de ser, va ser una mena d'esborrany d'una gran antropologia que Max Scheler no va veure i va ser antropologia. Bé, llavors, vaig començar a fer
antropologia, així una mica, diríem, una mica per lliure, perquè sempre aquesta qualificació del seu de bosc sempre m'ha anat molt bé. Perquè si alguna cosa em fan por són les ortodoxes, això que algú anomena el pensament en revelació ortodoxa. Jo crec que és la cosa més destructora que hi ha, més autodestructora. Aleshores, evidentment, si un fa antropologia, ha d'encarar-se amb el fenomen religiós. Això, diguem, és, crec que és una cosa superadient. I, de fet, molts col·legis antropològics, a partir dels anys 70, això ho estan recollint d'una manera molt bé. Perquè el fenomen religiós, a la meva manera d'entendre, és tan inherent a la condició humana com el fenomen polític. És a dir, el religiós i el polític són com dos aspectes fonamentals de tota existència humana que a vegades els anomena l'interior i l'exterior, el fora i el dintre. I com que l'ésser humà és un ésser de mediacions, constantment estem passant de dintre a fora i de fora a dintre. I per això, diguem-ne, la qüestió de la religió està sempre present en la meva reflexió, perquè, a més, la religió és un fenomen molt perillós, sumament perillós, possiblement el fenomen més perillós de tots els perills que pugui tenir l'ésser humà. És a dir, he dit moltíssimes vegades que la religió ha donat lloc i donat lloc al millor i al pitjor. Perquè, evidentment, toca l'intimitat última de l'ésser humà i, per tant, forçosament el millor i el pitjor. I, per tant, la meva diguem-ne, relació amb la religió sempre ha estat de considerar-la, com totes les altres realitats humanes, un fenomen fonamentalment ambigu. I aquí, diríem, hi ha la meva comprensió de l'ésser humà fonamentalment com l'ésser humà. És a dir, bo, i per tant, un aspecte constantment ha de resoldre aquesta ambigüitat. Molt bé, jo en el que hi ha una conversa tenia notat això com a segona qüestió, però jo crec que aquesta qüestió de la veritat atravessa com un fil de plata tot el pensament de l'inici dels seus llibres. El llibre té una condició ambigua perquè era com el denominador comú del seu treball. Aquesta, tu dibuixes un ésser, una antropologia d'un ésser inacabat, imperfecte, naturalment finit, contingent, i amb desig. Desitjant, i aquí es nota molt, jo crec, la petjada del teu mestre, Hans Bloch, l'autor de Visca Esperança. Lluís va ser alumne d'Hans Bloch a Tubinga, va ser? I diria que la qüestió de la incompletud, de la incertesa, de la contingència, que és la paraula clau del teu treball, de l'ambigüitat, dibuixa força bé, no?, la fesomia de la teva antropologia. No? I les coses, perquè jo haig de reconèixer que jo em vaig educar. Jo sóc el que podríem dir un ciutadà d'esquerres, un progre, podríem dir. No? I jo he crescut amb l'assimilació rudimentària de progressia amb ateisme i laïcisme. Jo arrossego una sèrie de prejudicis contra la religió, de catecisme propi. I reconec que quan vaig conèixer Lluís fa 15 anys, a mi em va sorprendre molt que conèixer una persona que, d'una banda, feia una antropologia que em va interessar moltíssim, perquè em va semblar que sortia d'aquest pensament de revolució ortodoxa que ell tant denuncia, amb tanta raó, i d'una altra banda que fos una persona tan matisada, tan matisadora en els judicis, no? Tan aliena al dogmatisme, no? Que és una cosa molt important. A mi m'agradaria justament plantejar-vos aquesta qüestió de l'ambigüitat i de la contingència, perquè jo crec que té un paper molt important, Fernando, a la filosofia contemporània. Yo he de reconocer que de las dos o tres cuestiones básicas del libro, esta es una que a mí me genera más problema. Precisamente porque, quizás la entiendo por encima, pero no tengo conocimiento suficiente. Yo entiendo que si hay una actitud claramente antidogmática que defiende la falibilidad del ser humano y la necesidad del perdón, pero también en el libro va como contrapunteando continuamente que Luis va diciendo sí, pero es importante la cuestión de los principios.
es muy importante la cuestión de los criterios. El juicio crítico es muy importante. Luego hace afirmaciones de otro cariz, porque yo creo que sí que hay una teología aquí, se habla de que es inefable, de su opción por Francisco de Asís, que acabó en el Benedictino. O sea que aquí de fondo hay mucho. Pero insisto en que yo creo que cuando hablo de esa ambigüedad, para mí esta ambigüedad todavía es más ambigua, por decirlo de alguna manera. Y entonces me gustaría, a lo mejor, podría aclararme un poco más, porque yo aquí sí que veo que sí, lo ético es lo que salva el cristianismo, dice en algún pasaje. Lo que podría y siempre ha sido orientación es lo ético. O sea, yo, para mí esto me da que es un matiz importante para el tema de la ambigüedad. Les afirmacions que faig, és a dir, jo em reconec com a teva, com a antropòleg. Que el projecte es fa per dir antropòleg pràcticament és una revés. S'ha de precisar, perquè l'antropologia és un any més. Però el que sí que no soc, segur que no soc, és tu. I no intento. Llavors, com jo veig l'antropòleg, què és? És un individu que no intenta establir una mena de marc. Per tant, diguem-ne, com jo entenc l'antropologia, l'antropòleg forçosament ha de ser una mica eclèptic. Perquè ell és l'ésser humà que és un ésser humà. Per mi l'ésser humà, aquesta idea que ve de Nicolau d'acusa de l'ésser humà com a coincidència d'oposats, coincidència impositora, per mi és molt significat. Aleshores, des d'una perspectiva antropològica, de seguida es planteja la qüestió de què és l'ésser humà. Llavors aquí ens trobem amb aquesta cosa tan coneguda, aquests dos tipus d'antropologia, l'antropologia agustinià, per exemple, massa d'amnata, i tota la repercussió que això ha tingut a la història d'Occident, o bé ens trobem amb un altre tipus d'antropologia, l'ésser humà és nou, la tradició franciscana, que tanta importància ha tingut a l'Europa, d'una manera directa i d'una manera subterrània. Aleshores, davant d'aquest model antropològic, jo opto per dir, i no sé si la paraula és prou correcta, per dir que l'ésser humà fonamentalment és el fi. I amb això vull dir que no és ni bo ni dolent, però pot ser bo i pot ser dolent. I aquí és on està el matís. Per què pot ser bo o dolent? Perquè s'ha de ser. Ha de prendre. Ha de prendre per aquí. És a dir, ha de resoldre l'ambigüitat. És a dir, l'ambigüitat, diguem-ne, és una mena de predicament general, jo diria estructural, però que s'ha de concretar històricament. I aquí és on jo faig jugar la maduració del camp, la permanència del camp, allò que és estructural i allò que és històric. Però això que és estructural i això que és històric es troba íntimament unit. És a dir, no tenim ni l'estructural per una banda ni l'històric per l'altra, sinó que jo predico l'estructural en funció, diguem-ne, de l'experiència històrica, que tot és cultural. Per tant, quan Fernando diu això, que queda així una certa perplexitat, no sé si aquesta és la paraula, davant del que dic jo, el que entenc jo per ambigüitat, l'ambigüitat és una qüestió, diríem, de dret, podríem dir, que s'ha de resoldre amb una qüestió de fet. És a dir, que diguem-ne, dir que l'ésser humà és ambigu és una suposició que s'ha de resoldre en la mesura que aleshores l'ésser humà pren partit. No sé si no. Sí. Sí, de fet el tema d'ambigüitat jo no hi tenia massa simpatia, però ara alguna cosa que has dit m'ajuda a entendre què passa amb el tema d'ambigüitat. Quan dius és l'ésser humà, és un ésser ambigu, però ha de resoldre aquesta ambigüitat, per la via que sigui, per la via de dret o per la via de fet, perquè no podem estar esperant com l'has de cuidar si tenim el que hi ha,
que va així, no, hem de resoldre perquè la vida és curta, vaja. I a més a més hi ha d'altres. Els altres també prenen decisions sobre un, de manera que has de respondre a coses que no pots dir, espera't. Aleshores, hi ha aquesta banda de la teva antropologia, l'ambigüitat, però amb l'obligació, amb la necessitat, amb el desig de resoldre. Però d'altra banda hi ha també, com esmentaves, el fons de contingència. I això és el que em fa l'efecte que és el que és més interessant de la teva, si em permets dir-ho així, teologia, del teu acostament a la teologia, que és això que jo em deia abans, l'ungrund és això, és la contingència, és a dir, és aquest punt en el qual hem de reconèixer que no hi ha cap ciència. Que la frase que molt de Sant Joan de la Creu, no? Allí supe lo que no supe, cito de memòria, toda ciencia trascendiendo. Vol dir, és a dir, quedant-te curt de ciència, no anant a buscar una altra ciència superior, no, quedant-te curt de ciència, i que és on trobes la teva mesura humana, en el moment que trobes que la contingència està aquí present. Passen coses al món que no tenen res a veure amb nosaltres i que immediatament ens causen. Aleshores, d'una banda hi ha aquesta ambigüitat i a mi em semblaria que la podríem posar a l'altra de la impotència constitutiva humana d'arribar a resoldre aquesta ambigüitat, que no la resoldrem mai per manca de forces, per una qüestió d'antropologia física gairebé diria, almenys d'una certa, d'un cert estat material de l'ésser, i per altra banda hi ha aquesta contingència que és, crec que seria el pensament de l'impossible. I si fóssim capaços de pensar l'impossible, aleshores segur que ens posaríem molt més d'acord amb moltes coses. Tot això a mi em fa l'efecte que, o em fa pensar en un altre tema que m'ha agradat molt d'aquestes entrevistes i que recomano molt, crec que tu penses la teologia des de la constatació de les contradiccions de tot ateisme. És a dir, no hi ha ateisme. No hi ha, jo no conec ningú que hagi estat màrtir de la no existència de Déu, per exemple, que s'hagi sacrificat per l'ateisme, perquè és una contradicció. I aleshores, si pensem les contradiccions de l'ateisme, aleshores el que això ens permet, de manera negativa, amb una certa dialèctica hegeliana, podem veure com estem constantment fabricant-nos déus. I tu n'has donat, em dones una certa llista, jo n'havia anotat alguns dels déus que ens hem creat, la raó, la república, amb la Revolució Francesa, la d'ésser raó, la història mateixa. No sé si tu consideraries que l'infinitud, en tant que tu és el que afegeixes a la teoria del simbòlic, la capacitat humana de la infinitud, una capacitat que el deixa alhora també curt, perquè és una capacitat que ens sobrepassa a tots, no? Fins i tot la infinitud matemàtica, ja sabeu que Cantor, quan va pensar a l'infinit, va començar a delirar. A mirar específicament i a dir que allò li havia inspirat Déu, i hi havia unes cartes que són molt al·lucinants, i Gödel també, que va treballar sobre també una certa forma d'infinit matemàtic, va fer els seus teoremes i va passar la resta de la seva vida tancat en un despatx en una universitat americana que dirà ell solet i estava allà. O sigui que tocar certes coses no és fàcil, té conseqüències. Aleshores, a mi m'interessa això, les contradiccions de l'ateisme, que ens deixen sempre en una impossibilitat de pensar el que seria un món sense Déu. Això no vol dir que tinguem una solució, no vol dir que, però em fa la fe que potser seria una certa ambigüitat de tot creient. I també em portaria això cap a un punt, que això ja no sé si estaràs tan d'acord, que en aquest punt en el qual el creient s'enfronta amb aquesta impossibilitat de pensar la contingència, el creient es fa germà bessó de l'increent. Es troba, és com un punt de fusió nuclear amb l'increent.
en un punt, si es trobessin, si aquesta figura existís humanament, un no sabria qui és l'altre. Estàs d'acord? Clar, el creient autèntic i el no creient autèntic, en el fons, tenen en comú la bogeria. La bogeria a la Bíblia és infernal, és el mal sèrbia. Sí, que... És el pa amb cerca. És infernal segons com es diu, no? Segons com es diu, no? És a dir, perquè sap, en el fons, el que Javé demana al seu poble va contra tota lògica, és a dir, és creure que impossible serà possible. I això, la Bíblia, sobretot, aquesta Bíblia presenta molt en termes polítics. Perquè, una idea que molts anys enrere em va proporcionar moltes baralles, que és la unió indestructible del teològic i del polític. Aquesta jo crec que és una qüestió que un dia torna a estar... La teologia política. Sí, però aquí la teologia política aquí s'ha de filar molt, molt. Jo estic fent un llibre sobre la religió i l'Ur, però això va per molt llarg perquè és un tema molt espinós, no? Però el que deia de la gosadia, és a dir, en el fons el creient i el no creient fan afirmacions que no tenen cap comprovació. Estan en l'ordre de l'experiència, però no de l'experiment. I per això hi ha tanta banalització, tant per part dels no creients com per part dels creients. És a dir, per mi això de creure o de no creure, costa molt seriós. Costa molt seriós. Perquè, esclar, els éssers humans treballem sempre sobre representacions. És a dir, sobre absències. En el sentit originari de la paraula representació. Jo això vaig escriure un llibre que va dedicar a Fermo Herder, un estrany en aquesta casa, que era un capítol dedicat a això, a les representacions, diguem-ne, com a símbols de l'absència. I llavors per mi intervé un element que fins ara em sembla que no ha sortit, que és la qüestió del desig. Però jo en això soc molt biologià, el desig que es manté sempre com a desig. Poc deia que l'autèntic desig és el que es manté sempre com a desig. És una cosa lògica. Doncs bé, jo crec que el creient i el no creient, el creient està en el seu país, en la seva costa, en el seu desig està perquè Déu existeixi, i el no creient està perquè Déu. Però jo diria que diguem-ne, que el mecanisme és el mateix. És el mateix. I per això he tingut la sort de trobar algun, diguem-ne, algun no creient realment supercreient. I això que estic dient, en el fons, estic d'una manera reproduint, recordo una entrevista amb un alemany que estava en aquesta situació. I aquell home, per què, en el fons tu i jo tenim un desig per allò que és indesitjable, no en el sentit, no en el sentit que jo veig, sinó que no es pot desitjar perquè està dintre de l'àmbit de l'impossible. Per tant, això que deies, jo estaria d'acord. En el fons, tu, de passada, has citat a Pascal. I Pascal seria, potser, una figura... Per mi és una figura clau. Per mi és un llibre de pensament. En aquest camp de convergència, és a dir, podríem, suposo, jo no soc especialista en Pascal, però suposo que els especialistes han discutit molt si Pascal era creient o no. Perquè tantes, exacte, són dos personatges, exacte, situats en segles diferents, que tenen un tarannà
l'un centrat sobre la costa i l'altre sobre la dors. I aleshores jo crec que des del punt de vista exterior és lícit dir que sí o que no. Perquè el millor ell mateix pescar amb el mateix criteri ho sabia. En qualsevol cas, el que tenen en comú tots dos, aquests creient i increient, que suposem que es troben i dialoguen, el que tenen en comú és que pensen. I això podríem dir que va fer un problema. Sí, no, justament no volia fer això. Un tret de l'obra de Lluís Duch, que és la complicació que ell reconeix entre mitos i logos. En aquest sentit, la seva antropologia és molt crítica amb el racionalisme dominant, podríem dir, i amb la racionalitat tecnològica o instrumental que denunciaven els autors de Frankfurt. Lluís argumenta a la seva obra en molts llibres que el famós pas del mite al logos i la pretesa desfeta del mite no ha tingut lloc, perquè l'ésser humà és un animal no només simbòlic, com diria que sigui, sinó un animal logoquític, i que aquesta coimplicació, aquests dos vessants, tenen un equilibri inestable, que tu presentes com a inestable per l'hora, indispensable per una certa salut, no només individual, sinó col·lectiva. M'agradaria una mica que pensem per més sobre això. Bé, jo crec que l'ésser humà, de tots els temps, ens trobem sempre en processos de desmitització o remitització. Per tant, diguem-ne que necessàriament desmititzem, segurament conscientment desmititzem i inconscientment remitizem. Aquest és el joc perenne dels éssers humans. I això per què? Perquè els éssers humans tenim per un igual necessitat dels conceptes i de l'imatge. A mi, il·lustració i romanticisme, més que dues èpoques històriques, són, si vol parlar com Max Weber, són com una mena de tipus ideals. I aquesta vessant romàntica i aquesta vessant il·lustrada, conceptual, no són consecutives. No hi ha un pas del mite al logos, o un pas del logos al mite, ni tan sols una coexistència de mites i després logos, sinó que està el mite en el logos i el logos en el mite. I aquí segueixo un epistemòleg txec, perquè dels antics txecs que era la cultura alemanya, Kurt Hübner, que a més ell, Kurt Hübner és un individu que ve de la física teòrica, i en un moment determinat deixa la física teòrica i es dedica a la filosofia. I es dedica justament a fer una epistemologia i després fa, com a complement d'aquesta epistemologia, fa un llibre que es diu La veritat del mite. I és allà on presenta aquesta coimplicació d'imatge i concepte. És a dir, ens trobem, o ens hauríem de trobar, en aquest equilibri inestable entre imatge i concepte. I que necessitem els dos aspectes. Perquè no són dos aspectes, com deia, juxtaposats, consecutius. L'un amb l'altre i l'altre amb l'altre. I això em fa la pena que, des d'un punt de vista epistemològic, doncs té una certa dificultat, perquè les persones volen tot que sigui blanc o negre. Volem o bé un racionalisme en l'AG o una mitificació també en l'AG. I això històricament ho presento a partir de dos grans monuments del segle XX, que són, d'una banda, l'estalinisme i l'altre, el nacionalsocialisme. És a dir, que tenen punts de partida molt diferents. El nacionalsocialisme té un punt de partida, un punt racial, un punt arcaic, de la raça, en canvi el comunisme soviètic té un sentit històric, la realització, l'escatologia del proletariat,
Però, esclar, aquí es dona una cosa que els que ens ha dedicat al mite trobem de seguida, que els mites escatològics i els mites proteològics coincideixen. Perquè ja sempre hi ha una reducció de la mitologia a l'escatologia i de l'escatologia a la mitologia. Allò que diem vulgarment, els extrems es toquen. És així. Des del meu punt de vista. Quería hacerte una pregunta aquí porque al ver lo resalta sí que hay una, quizá una antropología de la palabra y una filosofía de la palabra y una teología de la palabra en la obra del palabramiento, la estructura de la acogida, el papel de la narración por el tema de la tradición como herencia que uno no tiene que gestionar pero que no autocrea ni que recrea de alguna manera. Pero eso me planteaba una cuestión por el tema de la mística, y a ver si soy capaz de ligar las dos preguntas y irme demasiado arriba. Y es que cuando hablaba de la crisis gramatical que estamos padeciendo, del empobrecimiento de la palabra, de la pérdida, digamos, de potencia de la palabra, yo siempre me hacía la pregunta de que aquí hay como una estructura posible que es la hegeliana, marxista, estructuralista, es decir, que lo que constituye el sujeto es su inculturación a través de la palabra. Pero también hay la otra posibilidad que yo creo, que es que el empobrecimiento de la palabra es debido a un campo previo, subjetivo, ético, moral y espiritual, que se refleja. Ya sé que estas relaciones son dobles, no son unilaterales. Pero claro, depende de dónde pongamos el énfasis, ocurre una cosa u ocurre otra. Lo digo por el tema de la mística, dices con mucha razón, el Dios en el que yo creo es un Dios inefable, innombrable. No. Pero está operativo y real y activo y tiene iniciativa. Lo digo porque si no, el mito no se entiende como mito, porque parece como una autopoiesis del ser humano y como una autogestión. Claro, yo creo que en esta cuestión del inicio y del fin, en referencia al empalabramiento, hay un problema capital para. Y acabo de apuntar una cosa que dice en el libro que yo me quedé con mucha intriga, y es que él dice, me hubiera gustado, a mí también me hubiera gustado, para el tema del símbolo, dice, haber desarrollado una teología sacramental. Hombre, yo desde mi punto de vista creo que esto hubiera sido capital. Yo creo que una de las grandes absències del nostre món històric és l'autolimitació. No l'autolimitació, sinó l'autolimitació. I aquí, doncs, crec que en el treball intel·lectual doncs, també. Per tant, deia que, esclar, que fer una teologia sacramental seria avui dia una cosa molt necessària. Però una teologia sacramental que fos antropològicament correcta. Perquè per desgràcia n'hi ha moltíssimes, no? Perquè són, vaja, des del meu punt de vista són pertocadors, no? Bé, jo quan parlo de paraula m'estic referint a totes les formes expressives de l'ésser. Tant l'ètica també és una paraula. L'ésser humà és que és interioritat, és exterioritat, ha de fer present el de fora, el que hi ha de fer. I estem contínuament traspassant de fora dintre de dintre. No? Per tant, la paraula és la forma que té l'ésser humà de fer-se present en el món. És a dir, de presentar i de presentar-se, de representar i de representar-se.